Continuem i ara volem parlar de corfbol i amb qui si no, amb el referent del corfbol català, la Berta Alomà. Berta, benvinguda. Moltes gràcies. És la segona edició del Tot Esport, tu ja vas estar aquí a la primera edició. Què te'n sembla de tot plegat en aquesta segona edició? Bueno, em sembla una idea espectacular. Jo crec que s'han millorat moltíssimes coses i es veuen reflectides i, a més, amb el volum de gent. I bueno, ja li he comentat a la Nora de l'organització del Jodic que és una idea espectacular per captar nens, que al final és un dels objectius, jo crec, que tenim tots els stands. Pensa que el corfbol és un dels esports que a Catalunya té fins i tot selecció pròpia, però que molta gent no coneix. Expliquem una miqueta en què consisteix el teu esport, així a grans trets, perquè la gent el pugui entendre. Vinga, doncs el corfball és un esport mix, per començar, que crec que és un dels al·licients. Juguem nois i noies junts en el mateix espai amb un objectiu comú, que seria encistellar la cistella. Vale? Al final és cooperatiu perquè pel fet de no poder desplaçar-nos amb la pilota botant, doncs, es tracta d'un joc de passades i l'objectiu, com he dit, és tirar d'on sigui del camp i cada cistella val un punt. Per tant, doncs, l'objectiu és fer més cistelles que el rival. És un esport que es coneix poc, hi ha pocs practicants, i en canvi tu n'ets un referent. Com vas començar? Com vas conèixer a l'esport? Jo vaig començar amb 11 anys a l'institut, perquè ho van posar com a extraescolar, i va venir doncs, un entrenador holandès, que de fet l'esport ve d'allà, és el país bressol d'aquest esport, i vaig començar a nivell escolar fins que vaig ja anar com a filial al club Barcelona, i d'aquí ja vaig començar amb la selecció, em vaig enganxar moltíssim i bueno, fins a jugar 20 anys. Ara tu deies que a Holanda el corfbol és un dels esports destacat. Vas tenir l'oportunitat d'anar a Holanda a jugar amb un equip d'allà. Com es viu el corfbol allà? Bueno, diguéssim que és un esport semiprofessional, no és professional del tot, però sí que és veritat que hi ha moltes més llicències que aquí a Catalunya o qualsevol altre país de nivell B. Diríem que n'hi ha unes 100.000 llicències a Holanda, que de fet, en proporció a la quantitat de gent que hi ha, doncs, és bastant rellevant. I es viu molt més professionalitzat que aquí. De fet, els clubs tenen aquesta part social, a part de jugar, doncs, també tenen molts temes, eventos socials que doncs, fan que hi hagi com un club més enllà de l'esport. I la idea i el que nosaltres intentem és anar copiant aquest model, tot i que sigui encara molt difícil, doncs intentem copiar-los perquè són un model a seguir. Estem explicant al llarg d'aquests dies les diferents experiències que t'aporta l'esport per conèixer el món, per descobrir altres cultures, altres idiomes. En el teu cas et va permetre arribar a Holanda, conèixer una altra cultura, una altra manera de viure. A banda d'això, què t'ha portat el corfbol? Que ja és molt això de conèixer un altre país. Què t'ha portat el corfbol? Sí, bueno, remarco el fet de poder viatjar moltíssim. Al final, doncs, els tornejos es van organitzant arreu del món. De fet, venim amb alguns companys que estan aquí de competir a Xina Taipei, i això et fa doncs, obrir molt la ment i a més, doncs, tot el tema social. Crec que és un esport que té l'al·licient en comparació d'altres, que és mixt, i això també fa que hi hagi aquest grup de noies fora del que és el camp, que és un ambient molt xulo. Expliquem una miqueta la teva trajectòria, perquè tens dues Europa Shield, ho dic bé? No sé si ho dic, Shields, que són, diguéssim, la segona màxima categoria, la segona màxima competició europea. Per tant, és una competició molt important i l'has guanyada en 2 ocasions. Expliquem una miqueta la trajectòria i amb quins equips la vas aconseguir guanyar. Sí, vaig competir diverses vegades amb aquesta competició, que al final és quan quedes segon finalista, diguéssim, de la Lliga Catalana, i et permet com a club anar a competir a fora Europa. I ho vaig aconseguir amb el Vallparadís, que vaig estar-hi 2 anys, i amb el Corfball Club Barcelona, que al final és on he estat la majoria d'anys i sento el meu club. Creus que realment es van valorar aquests títols? Perquè és el que diem, és la segona màxima competició europea, un equip català que la guanya. Creus que hi ha hagut prou reconeixement, que s'ha reconegut prou el treball que això suposa d'aconseguir un títol així d'important? Diguéssim que a nivell local, a nivell català sí, però més enllà d'això, costa molt que l'esport tingui encara repercussió, ho estem treballant, jo crec que estem fent molt bona feina, però ha quedat sempre tot el que és el reconeixement molt dins del nostre món, no? Dins del nostre esport, i això intentem que sempre vagi més enllà de les nostres portes, però reconeixement intern moltíssim, sí. Tot i així, havent guanyat títols a nivell europeu,
Suposo que abans deies que Holanda és semiprofessional, aquí evidentment no es pot viure del korfbal. Quina és la situació actual? Perquè evidentment, ho dèiem, no es pot viure i llavors s'ha de compaginar amb feina, amb estudis. Com ho viviu, això? Sí, jo crec que hi ha molts pocs casos a Catalunya que visquin d'això, a no ser que sigui una tasca més de gestió, que estiguis a la federació. Com a jugadors, en cap cas doncs, estem visquent d'aquest esport. Sí que és veritat que a Holanda hi ha alguns jugadors de la selecció que sí que poden compaginar-s'ho millor, però nosaltres estem tots estudiant o treballant full time i compaginant-ho com a hobby, però bueno, un hobby que sentim moltíssim, com si fos professional. Intentem portar-ho de la manera més professionalitzada possible, però al final acaba sent un hobby. Dius hobby, però les hores que hi dediqueu, evidentment, són moltes. Explica'ns o en un dia o en una setmana quantes hores hi dediqueu i com és la competició. És a dir, cada setmana teniu competició. Expliquem una miqueta perquè la gent pugui conèixer la rutina d'una jugadora de korfbal. Jo diferenciaria el que és una època de competició amb la selecció amb l'operativa normal d'un club. L'operativa normal seria 2 o 3 entrenaments a la setmana, més a la competició el cap de setmana, que juguem dissabte tarda o diumenge. I en època de selecció sí que és veritat que són entrenaments més pautats gairebé cada dia, fins que arriba la competició durant uns 4 o 5 mesos, o intentem que així sigui, depenent de la disponibilitat dels pavellons, dels recursos, etc. Però sí que és veritat que ho tractem de la manera més professionalitzada, perquè al final l'objectiu és anar amb Catalunya a fora a competir i quedar de la millor manera. Ara, tu parlaves de la selecció, tu representes Catalunya, no tots els esports poden tenir representació a Catalunya. Ets de les poques esportistes que pot representar Catalunya com a tal, perquè la majoria han d'anar a la selecció espanyola. Què suposa per tu poder competir a nivell d'Europa, a nivell mundial, amb Catalunya? Bueno, personalment és un orgull, jo em sento catalana i portar la samarreta de la selecció i a més escoltar l'himne, doncs per mi personalment és un orgull i així ho he intentat representar a cada competició. T'ha permès també conèixer molt la selecció. Com ho viviu, això? Perquè, evidentment, no és el mateix que anar amb un equip que ja és el que coneixes sempre, amb els teus companys d'equip, sinó que és una selecció que també sou de diferents clubs. Com és això? Com ho viviu? Bueno, intentem sempre encaixar les peces de cada club, que al final acaben sent les millors peces, no? La millor representació de cada club, que formem aquesta selecció i que estem realment competint en l'operativa cada dia diària d'una lliga catalana, però que sempre agafem amb moltes ganes i il·lusió aquest campionat, per tant intentem encaixar de la millor manera les peces, a vegades ha funcionat més o menys, però jo crec que quan hi ha època de selecció fem realment un equip i és la intenció per anar a competir fora i fer la millor posició. Quan jo et presentava, deia, és un referent del korfbal català. Tu realment et sents com un referent? Perquè és així, però a vegades un mateix costa d'assumir la feina que està fent, d'aconseguir que potser altres nens que no sabien que existia aquest esport doncs s'hi afegeixin gràcies a tu. Tu realment et sents com a referent perquè us costa assumir aquest paper? Jo porto 20 anys jugant a aquest esport amb tot el meu amor possible, ho sento així encara que per exemple, ja no hi estigui jugant, vaig retirar-me aquest novembre i encara estic vinculada amb tasques formatives, però jo l'esport el segueixo sentint igual que quan jugava i intento sempre ser un exemple dins de pista i fora en tots els sentits. Si ho soc, doncs genial. Ojalà vinguin moltes nenes a jugar, de fet, ens està costant per sota créixer als clubs, sobretot a nivell de nenes, i la idea és intentar fer una task force perquè això no mori per sota. Què creus que s'hauria de fer per aconseguir eixamplar aquesta base que falta tan necessària? Esdeveniments com aquests, per suposat, que ho agraïm moltíssim des del korfbal, i a més els professors d'educació física a les escoles incentivar-ho, anar a les promocions que fem escolars, nosaltres mateixos els jugadors intentar tenir disponibles recursos personals per també fer aquestes sessions a escoles, que a vegades costa perquè ens falta gent per tot, per la promoció també, i fer un petit esforç perquè creixi per sota. Fa pocs dies s'explicava quins serien els guardonats de la 27a Festa de l'Esport Català
I un dels premis te'l van donar a tu, és el de l'esperit esportiu. Per què creus que se't dona aquest premi? Quins valors transmets? Ara ens deies que tu sempre intentes transmetre els valors de l'esport i ajudar i contribuir. Per què creus que se t'ha donat aquest premi? Això sí que no tinc una resposta per això. Va ser una sorpresa molt gran i agraeixo moltíssim al jurat, en aquest cas, de l'esport català, de la Festa de l'Esport Català, que m'escollís, però sobretot que escollís l'esport, no? El corbal, perquè donar-li visibilitat en un espai i moment com aquell, doncs, jo crec que és de les coses més xules que ens pot passar al corbal, i ojalà serveixi doncs, per donar-li la visibilitat que necessitem i que es mereix, perquè estem fent molta feina i a vegades falten aquests impulsos perquè creixi. És un esport d'equip i et donen un reconeixement individual. Això què suposa? Com ho has viscut? Deies ara amb sorpresa, però com ho encaixes? Com ho has viscut? Molt contenta, jo crec que he acabat molt feliç amb el club i amb la selecció, però alhora doncs, tenir aquest reconeixement final i ja deixar-ho completament ha sigut brutal, però sé que és un esport col·lectiu, com bé dius, i que jo sola no m'hagués pogut fer, per tant, ho agraeixo sobretot al club i a totes les persones que m'han ajudat al llarg dels anys. Que de ben segur te l'han donat perquè ja evidentment parlant amb tu es veuen els valors que transmets, aquests de compartir, que són els valors que acaba generant l'esport, aquesta companyia amb els teus companys d'equip. Berta, què els diries a tots els nens que aquests dies potser descobriran el korfball perquè s'animin, perquè s'enganxin i acabin sent jugadors com tu? Després de la teva llarga trajectòria, dels èxits que t'has pogut emportar, quin consell els hi donaries i què els hi diries perquè s'enganxessin a l'esport? Consell que escollessin el que més els hi encaixi, però al final, sobretot, destacar el corbal, que és un esport mixte, cooperatiu, no hi ha contacte, està molt penalitzat, té molts valors, i com comentava, socialment, òbviament tots els esports en tenen, però en aquest cas, nois i noies, fora del que és el camp i sobretot dins del que és el camp, un espai on conviuen nois i noies amb un objectiu comú, trobo que és un al·licient brutal i que ho provin sobretot, que és com jo em vaig enganxar, provant-ho, veient que no és tan estàtic com sembla pel fet que no ens puguem desplaçar amb la pilota, és molt físic i jo crec que els meus companys ho confirmen, i que ho provin sobretot a qualsevol dels clubs que tenim aquí en els tríptics informatius i qualsevol cosa també els podem ajudar aquí de l'estand i que s'enganxin. Doncs moltes gràcies, Berta, per ser un any més aquí, per ajudar-nos a explicar en què consisteix el korfball i per ser sempre una anfitriona del món del korfball. Moltes gràcies i felicitats per la trajectòria. A vosaltres, moltes gràcies.